John English. S'ha de treballar i disfrutar-ho. El contacte. Bona nit. Psst, la seva àvia està malalta. Està tan malalta que és morta. Ja ho sap portar, això? Ja me'n començo a recordar. Doni'm 24 hores. És l'assassina de Hong Kong! Bèstia homicida! Quina és la situació del doblatge en català? Bé, sempre ha sigut una qüestió una mica difícil, perquè, esclar, l'ideal fora que les pel·lícules projectades en el territori nacional català fossin totes en català. Amb això hi ha hagut molts problemes, el govern d'Espanya s'hi ha oposat sempre, va sortir una llei de paritat que volia dir que hi haguessin tantes pel·lícules en castellà com tantes pel·lícules en català, i aquesta llei de paritat va ser rebutjada pel govern espanyol i sobretot per les majors americanes. Per tant, la situació és que bé, es dobla el que es pot, es fa alguna pel·lícula, però no estem en una situació de normalitat. Això per un cantó. Per un altre cantó, bé, és un gran vehicle per a la normalització lingüística del país el que puguis veure una pel·lícula també en català. I això existeix perquè gairebé totes les pel·lícules que surten al mercat amb DVD, amb CD, ja són en català, però no en la distribució, que la distribució encara continua havent-hi un desnivell del 80 i del 90% en castellà. No està recolzat el doblatge en català des de Madrid. És un avantatge ser bilingüe? No, és un desavantatge. Sí, perquè els dobladors castellans i les cases de doblatge en castellà gairebé mai admeten, moltes poques vegades admeten un doblador que parli català habitualment. O sigui que normalment quan fas un doblatge en castellà, ja hi tornem a ser, hi ha un 80% de dobladors de pura parla castellana i potser un 10, un 15 o un 20% de dobladors de parla catalana. És veritat que allò que en diuen l'accent, hi ha una mica d'accent, que no en diria accent, sinó una manera de parlar que és diferent. Però, com sempre, la part central de Madrid, en aquest cas, accepta un to gallec, un to andalús, un to aragonès, però no un to català. Doblatge vers versió original. La intenció del govern de la Generalitat, des de fa molts anys, des de que la Conselleria de Cultura va anar a raure a mans d'Esquerra, la idea és d'eliminar tot el llenguatge, tot el doblatge de pel·lícules. Aquesta és la idea general. Acabarem veient totes les pel·lícules en anglès o en idioma original? També és molt difícil. Probablement les pel·lícules en anglès les puguem veure en versió original, però serà molt difícil que veiem una pel·lícula turca o que veiem una pel·lícula japonesa. Avui dia el cine està no solament en pel·lícules americanes, sinó a tots nivells. Jo no crec que s'arribi a aconseguir. Ara, és bo. Bé, la idea és que així aprendrem molt més anglès. Però això, per exemple, Portugal ho ha tingut tota la vida. No s'han doblat mai pel·lícules a Portugal. Podem dir que Portugal sigui un país molt millor en termes generals que Espanya o que Catalunya. Té reconeixement la professió d'actor de doblatge? Bé, matisos. Fins fa poc havia estat molt reconeguda, fins fa poc, vull dir, 20 anys, 30 anys, havia estat molt reconeguda i no acceptada. No ha sigut mai acceptada, però reconeguda sí. Econòmicament funcionava molt bé, era una especialització d'un col·lectiu molt petit i es pagava molt bé. Ara, reconegut no, perquè sempre l'original sempre és el que mana, tot això. Actualment, quan el cine ha passat de ser el setè art o un art a ser una indústria,
purament indústria, tant cultural o no cultural, és una qüestió de diners, és una qüestió d'empreses. Aleshores, el doblatge cada vegada és menys reconegut. Per què? Perquè es fan tantes pel·lícules que el doblatge ha passat de ser un art actoral, a ser un servei lingüístic. Com es va iniciar en el doblatge? Bé, una mica de casualitat. Jo encara no sóc un doblador. Jo sóc més aviat un actor que fa doblatge. Jo vaig començar molt gran, doblatge, perquè tampoc no era una qüestió que m'hagués interessat mai massa. Quan el cine comença a produir-se a gran escala, a tot arreu, tant a Espanya com a Amèrica, com a tot arreu, comencen a sortir moltes pel·lícules, a fer-se moltes pel·lícules, a necessitar molta gent que faci doblatge. Pensa que en 30 anys nosaltres hem passat de fer una pel·lícula al mes, o una cada 2 mesos, a estrenar a Barcelona 13 pel·lícules cada setmana. Aleshores, al començament van anar a buscar la gent que més o menys sabés una mica de què anava allò. Esclar, actors, locutors, gent de ràdio, gent que tenia una bona veu, recitadors. I jo, que feia teatre i feia tele, doncs em va tocar anar allà. Vull dir, bueno, vam anar-ho, vam provar-ho. Jo ja era gran, jo ja havia fet sèries de televisió. Bé, sí, em va fer gràcia, mira, està bé. I sí, em va agradar. També és veritat que vaig començar a fer pel·lícules que m'agradaven molt, i aleshores sempre tens una mica la creença, el prurito, de que estàs a dintre d'una pel·lícula. Que en el cas de doblatge no és veritat, perquè no hi estàs dintre de la pel·lícula, però tu t'ho creus. Què és el més difícil de doblar? És una feina de precisió, no pots dir quan tu vols, sinó quan ho diu, ni una dècima de segon més, ni una dècima de segon menys, quan obre la boca. És que tot és tan precís que aquesta precisió als actors de teatre ens costa, perquè som uns artistes molt més lliures. Surts a l'escenari i ho fas com vols. Jo sempre dic que les 100 primeres pel·lícules que doblis no seran mai bones. A partir de les 100 ens ho podem mirar, perquè necessites molta precisió. Ser una cara coneguda és bo pel doblatge? Això és un gran problema. El doblador de doblatge, el gran doblador de doblatge, el bon doblador és aquell que no saps qui és. Perquè, esclar, jo ara quan doblo una pel·lícula tinc molta pressió perquè no se'm noti. Perquè a mi se'm coneix molt la veu, se'm coneix molt tot. I aleshores tinc molta feina. Ara mateix jo acabo de doblar una pel·lícula del Polanski, que és el Venus de Furriers, la Venus de les pells, que en principi l'havia de fer jo, el personatge. L'havia de fer jo, el paper. Ho vam provar, però es nota tant que sóc jo, i en una pel·lícula com aquesta, que vam desistir. Ho va fer una altra. No era bo. Els dobladors no anem mai a veure una pel·lícula doblada. Per què? Perquè no t'enteres de la pel·lícula. Vas pensar, ai, mira, aquest ho ha fet aquell, ai, mira, surt l'altre, ara aquest i l'altre. I esclar, llavors arriba un punt que no saps ni quina pel·lícula has vist, només saps qui sortia, que l'ha doblat aquell, i al millor dels casos et farà gràcia, i al pitjor pensaràs, malament, que malament ho ha fet, o aquell. Amb quins actors se sent identificat? Moltes vegades, quan veus una pel·lícula que t'agrada molt, l'actor que has doblat t'impacta i t'afecta. T'afecta, a vegades, si t'agrada molt, t'afecta. Jo recordo una pel·lícula que vaig doblar del Lossey, es deia El Mensajero, i doblava el nano. Doblava el nano del Mensajero. Em vaig descobrir jo mateix en el teatre, al vespre, això, dobles al matí, a la tarda fes teatre, que feia coses d'aquell nano. És curiós. Una curiositat, el Paco Morán, quan fèiem l'Estranya Pareja, de vegades em deia, coño, es que te pareces mucho a Woody Allen en escena. I no és que jo vulgui semblar-me, però sí que t'impacta. Amb qui més he disfrutat
és un actor que els més joves ja potser no recordareu, que era el que feia la sèrie N'hi ha que neixen estrellats. De vegades, en punts, també m'hi he trobat molt bé amb el Jerry Lewis, tot i que em costa més. M'he trobat molt bé amb actors còmics grans, el Bob Hope, que era un actor que jo no li tenia cap mena de simpatia. I en canvi vaig llegir una biografia del Woody Allen que un dels seus actors predilectes era el Bob Hope. Em va tocar doblar-lo i vaig pensar, té raó, com a actor jo ho faria exactament igual. Hi ha algun actor que vulgui doblar? Un dels que jo hagués fet molt bé, un còmic també ja antic, que no el coneixereu, però que es diu Danny Kaye. El Danny Kaye jo l'hagués fet dormint, perquè m'era molt fàcil fer-lo. En canvi TV3 no va voler que el fes, probablement perquè es coneixia massa, creia jo, no? Però l'hagués fet tranquil·líssimament.